Nosaltres, en primer lloc, volem dir que volem que continuï l'activitat de Vallter 2000, perquè, evidentment, és necessari per la comarca, pels llocs de treball i per l'activitat econòmica, però ara tenim l'oportunitat de repensar Vallter 2000 i, al mateix temps, també potenciar l'activitat econòmica també de la comarca del Ripollès i, concretament, també de la vall de Camprodon. El primer que nosaltres hem fet és tota una bateria de preguntes al govern perquè volem transparència. Volem saber en què consisteix la compra de Vallter 2000, si aquest 60% de les inversions són els diners, avals o préstecs fets per l'Institut Català de Finances, però també volem dir quina és la inversió que volen fer. Aquests 500.000 euros és de diner públic, per la qual cosa s'ha d'explicar molt bé en què consistirà. Nosaltres pensàvem que l'estació Vallter s'hauria de comprar amb 0 euros. Amb 0 euros, perquè és una activitat que ha fet fallida, per la qual cosa, si l'agafa i hi ha diner públic invertit, doncs, evidentment, ha de ser ara la nova administració, l'administració de la Generalitat, la que porti a terme aquesta activitat. I què diem nosaltres que haurien de canviar? Hauria de canviar, primer, per apostar definitivament per la desestacionalització de Vallter 2000, perquè l'activitat no sigui única exclusivament a l'època d'hivern, sinó també les altres estacions, no? I sobretot tenir en compte una cosa que em dona la sensació que el govern de la Generalitat continua fent les mateixes pràctiques anteriors. El que no podem fer és, si l'activitat privada ha fracassat, fer exactament el mateix que feia l'activitat privada. Hi ha un element clau, que és el parc natural. El parc natural de les capçaleres del Ter, que sí que ho diu el PEIN, que s'hauria de constituir. No només ho diu el PEIN, vull recordar que el govern anterior va fer un procés de participació ciutadana sobre què fer-ne del bosc de les Carboneres. Va haver-hi una participació de molts ciutadans del Ripollès, els nois i noies també de l'Institut del CES de Camprodon, per la qual cosa tots van arribar a la conclusió que calia crear el parc natural de les capçaleres del Ter i del Freser. I aquest és un dels elements claus d'activitat econòmica. Tots, a nivell de tota Europa, els parcs naturals són a nivell no només de protecció, sinó d'activitat econòmica. I tenim un avantatge. A l'altra banda, tenim el parc natural de Mandet, de Pimet. I per últim, aprofitar, estic convençut que ho faran, que tenim ara tres estacions d'esquí a la comarca o les zones limítrofes que seran del govern de la Generalitat. Vallter, Núria i La Molina. Podríem fer, evidentment, una economia d'escala que ens permetés utilitzar paquets per totes les tres estacions. De fet, amb la sensació que el govern de la Generalitat es convertirà en el propietari d'estacions d'esquí més important d'Europa, perquè són tres, més Espot, més Portainer, són cinc estacions d'esquí, no sé què passarà amb Boitaull, en principi encara no, però també hi havia la possibilitat que hi intervingués, perquè també hi ha molta inversió de l'Institut Català de Finances. Estació. El restaurant de les Marmotes, de 2.500 metres d'alçada, no té permís. Està dintre el PEIN, no s'hauria d'haver construït. Què en fem? Aprofitem per regular-lo i perquè el naixement del Ter, que sí que és una atracció turística importantíssima, torni a ser aquell que havia estat en origen i no pas la destrossa que s'ha fet en la construcció de Vallter 2000 o igualment la utilització de les aigües d'escorrentia per utilitzar l'aigua per fer neu artificial, que tampoc té els permisos de l'Agència Catalana de l'Aigua. Aprofitem a fer les coses ben fetes. Aquesta és la nostra proposta, la nostra opinió, mantenir l'activitat, però aprofitar aquesta situació per fer un Vallter 2000 sostenible i per fer una activitat desestacionalitzada i que continuï no mantinguent, sinó potenciant l'activitat econòmica. N'és molt, només hem de fer una ullada a la resta d'Europa el que signifiquen els parcs naturals i el que significa l'alta muntanya per desenvolupar-ho. Nosaltres estarem amatents, d'aquí les nostres preguntes al govern i d'aquí la nostra proposta de resolució que marca aquests punts que nosaltres els hem plantejat.